Sí, senyora presidenta. Senyor Sánchez, jo li recomanaria que quan faça vostè un exercici de clonació no ho faça en el friquisme polític que el senyor Camps porta mesos fent. Perquè l'exercici de friquisme que fa el senyor Camps ens dona vergonya a tots. Però és que vostè no s'ha enterat, és que li dona vergonya al seu propi partit. Perquè el senyor Rajoy ja no vol fer exercicis de friquisme acompanyant al senyor Camps. I jo li recomano que no els faça vostè. No s'ha donat compte, no s'ha donat compte que no s'han de fer aquestes coses en un home que té el cap degollat políticament. Què vol d'anar darrere d'ell? Vol anar darrere d'ell? Pot ser siga per lo que vostè també apareix en el sumari del Gürtel. Senyora Oltra, suposadament rebent regals per lo que vostè fa este exercici de clonació. Perquè al final es veu identificat en la situació judicial del senyor Camps, sembla ser. Perquè vostè sembla ser també que estava en aquestes personalitats que tant li agraden rebre regals de trames corruptes i que després venen així a dir que tot va bé. Mire, jo li he explicat que qualsevol govern que veritablement vulgui fer gala de democràcia i de veritat crega en la transparència com un màxim, hauria de plantejar-se per si mateix modificacions legislatives o proposicions no de llei d'este tarana que vagin a garantir això cap al ciutadà. Després de 25 anys no hi ha hagut modificacions estructurals de la llei de la sindicatura de comptes i qualsevol govern hauria de voler prendre la iniciativa davant d'aquestes coses. Però és que a més, quan hi ha un govern que està immers en un entramat de corrupció, aleshores és més que necessari, perquè vostès recorden que han de vetllar per protegir no solament els interessos, sinó per respondre i donar respostes també als interessos dels ciutadans i a les incògnites que se plantegen. I diu vostè, deuria haver fet una proposició no de llei. Mire, vostè no s'ha enterat, sincerament, el senyor Blasco censurà aquesta proposició no de llei. I li dic per què, perquè literalment deia que coincidint en l'aniversari de la creació, el 25 aniversari de la sindicatura de comptes, coincideix amb el descobriment per part de la justícia de la pitjor trama de corrupció que afecta les administracions valencianes i el partit que governa les administracions implicades en dita trama, junt amb un possible finançament il·legal del Partit Popular per quantitats multimilionàries, implicant en aquesta trama empreses públiques, fundacions públiques, entitats socials, empreses i persones relacionades, totes elles amb les administracions públiques o el partit que les controla. La literalitat d'això el senyor Blasco la va qualificar de mentides. I aleshores he d'entendre que vostè està dient que el senyor Pedreira és un mentider. És el que està dient vostè o el Tribunal Suprem, senyor Blasco, la va censurar per aquesta literalitat. Deia que es feien judicis de valor i mentides, falsetats. Això és el que nosaltres hem retirat per a que poguera passar el tràmit parlamentari. I li vaig a dir més. Vostè diu que hauria d'haver presentat una proposició de llei. D'acord? Ja veurem què passa amb la proposició de llei de la creació d'oficina antifrau, si arribarà al debat parlamentari. Vol fer vostè una aposta d'aquestes que tant li agrada al senyor Marí? Vol fer una aposta de veure si arribarà a aquestes corts la creació de l'oficina antifrau? No arribarà, sap per què? Perquè no és ni la primera ni serà l'última, en són moltes, vora el 90% de les proposicions de llei que presentem Compromís, que les censuren, les veten, demanen d'este govern que ni s'arribi a la tramitació, no solament per estar en contra, que vostès després podran votar que no, sinó que diuen a esta mesa, sotmesa a la voluntat i també implicada en totes aquestes coses que no li agraden després de debatre, doncs li diuen que no passe per la tramitació parlamentària ni per el debat parlamentari. Què pitjor censura hi ha no deixar que un grup puga parlar de democràcia i de transparència en totes les de la llei, fins i tot en les proposicions de llei. I aleshores hem de fer-les en proposicions no de llei per a que vostès tinguin almenys la vergonya que no té el senyor president de deixar que se debaten d'aquestes coses i sobretot d'intentar, amb la major voluntat possible, encara creguem-nos que les institucions valencianes encara tenen algun mínim de decència i d'esperança en este govern, encara creguent això, les portem en la voluntat de que s'aproven. Però està claríssim que vostès d'això no volen sentir parlar. No volen sentir parlar de mecanismes de transparència i de democràcia. No volen, perquè si no directament aprovarien això, que no diuen altra cosa que els ciutadans
en tindran dret a conèixer tota i cadascuna de les gestions dels seus diners públics. En això, vostès no estan... Moltes gràcies, senyora Mollà. Para finalizar...